Aquesta llei afavoreix que es privatitzin serveis públics, endurint les condicions per evitar que els ajuntaments continuen prestant aquests serveis i afavorint l'afloriment d'interessos privats al voltant de les administracions públiques, empreses que presten el mateix servei amb pitjor qualitat i per un preu superior al que costaria fer-ho directament. Sobretot de les grosses, de les que cotitzen a l'IBEX 35 i són punt de trobada habitual d'expolítics estatals. Recordem que les empreses privades tenen un objectiu prioritari, generar beneficis econòmics. Els serveis públics, un altre molt diferent, prestar servei públic de qualitat. Recordem també que la major part dels casos de corrupció se donen en els municipis i que és aquesta problemàtica, la corrupció, la que ha fet que la gent acabi tenint una mala imatge de la gestió pública i que aquesta mala imatge s'ha empleat per justificar en part aquest atac en els municipis. Al final, la corrupció és responsable també d'un endeutament irracional de les administracions públiques, motiu principal per crear aquesta llei austericida. M'agradaria saber què té a veure l'Ajuntament, per exemple, de Lloret en CB35, però vostè sabut que el relaciona molt el dia Lloret, no? Amb Escorca, en el municipi que vulgui, no? Nosaltres estem d'acord perquè això afecta ajuntaments que avui no poden prestar els seus serveis i que tenen recursos econòmics per fer-ho. Dir-los que el principal problema dels ajuntaments és el tema del finançament, no? És a dir, quan parlem de finançament parlem de les comunitats autònomes, parlem dels governs, parlem de les autonomies, però aquesta tercera descentralització cap als ajuntaments no acaba d'arribar. Jo crec que també seria una mesura que entre tots hauríem d'impulsar perquè els ajuntaments sempre queden darrere. Se preocupen per les autonomies, per governs insulars o per governs autonòmics i sempre els ajuntaments queden darrere. Si en un moment va sorgir la necessitat de crear aquesta llei, en bona part ve per mort d'un endeutament trampós, allà on se sobrecarreguen les arques públiques amb obres innecessàries moltes vegades que comporten un deute a llarg plaç i normalment se perd de vista la relació que hi ha entre aquests dos factors. La veritat és que vostès tenen un discurs, clar, i no se'n saben sortir del discurs. Capitalisme, IB35, multinacionals... Escolta, això no són els problemes dels ajuntaments. Si vostè se pensa que això són els problemes dels ajuntaments, Déu mos guardi que fa la nit i un dia no el tingui de regidor. Déu mos guardi, perquè pot ser gros. Vostè ha dit endeutament trampa. La senyora Armengol, enguany, a l'aprovació dels pressuposts, va dir que tindria més deute. És endeutament trampa. Clar, és que quan ho fan vostès, no és endeutament trampa. Quan ho fan els altres, sabeu de què sí. I a mi m'en pareix una falta de respecte molt grossa cap a tots els batlles i batleses de Mallorca, del color polític que sigui, que han gestionat en rigor, eficàcia i molta honestitat dels seus municipis, i vostè posa dins un sac el municipalisme, els ajuntaments, la corrupció, ho mescla tot. I vostè no té dret a fer aquestes afirmacions. Vostè no és ningú per fer aquestes afirmacions en contra dels baldes i balderes i regidors i regidores de Mallorca. Vostè no és ningú, perquè a més no tenen ni cap balda ni cap baldesa a Mallorca. Per tant, se'n guardi de fer segons quines afirmacions. I si el president vol que hi hagi un debat sossegat aquí, el que ha de fer primer és, quan hi ha unes acusacions, jo diria, tan fortes i tantes afortunades, cridar l'atenció en el que el saber. Nosaltres li votarem la moció a pesar dels desbarats i dels disparats que vostè ha dit, perquè estic convençut que en aquesta bancada hi ha persones que se mereixen que avui, i sobretot els ajuntaments, batlles, balders i regidors i els ciutadans de Mallorca, que això surti endavant. Moltes gràcies.